els deixebles de Joan Magrinyà reten un homenatge al mestre de la dansa en el 20è aniversari de la seva mort. I ho fan de la millor manera possible, ballant. La dansa clàssica i la contemporània s'uneixen en aquest homenatge al primer ballarí i coreògraf del Gran Teatre del Liceu.